Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 15 de desembre de 2022 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari de l'actualitat amb els periodistes i col·laboradors de la nostra redacció. Saludem en Roger Vilaclara i Jordi Llisterri. Com anem? Hola. Déu vos guard. Que us plou? Aquí on sou vosaltres? Aquí ha passat. Sí, aquí també hi ha passat, però sí que venint ens hem mullat, diguéssim. Dia gris, però ple de notícies, com sempre. No, però avui farà sol, diu. Aquest dimecres, tema del dia, heu fet, Jordi, vas fer una entrevista a l'Anna Roig, la nova responsable de comunicació de la Sagrada Família. Mira, de fet, la pregunta és que demà no plogui. Que demà no plogui. Clar, És veritat. hauran d'afrontar d'alguna manera, s'ho trobaran. Que demà no plogui, perquè aquest divendres es farà una presentació pública, sí, dels dos acabaments, no? Finals dels evangelistes a la Sagrada Família. Jordi, ho hem anat seguint i n'hem anat parlant molt, de les novetats arquitectòniques, de com es va desplegant i va avançant, no? Tota la construcció de la Sagrada Família, sempre, els últims anys, no? Motiu de Nadal, sempre hi ha hagut alguna sorpresa, alguna cirereta. L'any passat, recordeu, sortint de la pandèmia, aquella estrella, no? Que va fer també, va ser portada a molts mitjans. I en aquesta conversa amb l'Anna Roig parleu de diverses coses. Una també, tota la força comunicativa, no? que té el temple, i una mica la missió també, o sigui, com quan tens aquesta possibilitat d'explicar l'Evangeli, no? I estàs en un lloc clau de la ciutat, no? Tot el que buscava Antoni Gaudí, com avui es pot fer possible, no? Més enllà de parlar del turisme i de les coses que sempre es vinculen a la Sagrada Família. De fet, hi ha una part de l'entrevista que, quan després ho vam comentar, em va dir: mira, millor això que no ho posis, que evidentment no explicaré el contingut, però era una part on ella aprofundia més amb la seva, diguem, aquesta experiència personal, doncs, com una persona creient i com una persona catòlica, doncs, a més d'aquesta dimensió personal, poder-la, doncs, projectar amb la seva feina i haver treballat, doncs, a Càritas, on aquesta dimensió és totalment evident, però la Sagrada Família, que té una dimensió que pot semblar aparentment, doncs, més turística o més arquitectònica, més allunyada. O funcional, no? Pot ser. Més funcional, sí. Doncs que al final el que estàs explicant és un temple, i que, per tant, per ella això era important. No, a veure, ells mateixos ho diuen, que aquest divendres tampoc serà com, diguem, no han aixecat les expectatives que es van aixecar amb la il·luminació de l'estrella de la Torre de Maria, però és un altre salt endavant. Doncs a les 4, en un any hem passat d'una torre més, que és la de fet, torres noves no n'havíem acabat des que es va acabar la façana de la Passió. I, per tant, l'any passat era una torre més, ara aquest any són 2 torres més i anem camí de completar les 4 torres dels evangelistes, i el 2026, que és la setmana que ve, acabar la torre principal, que és la Torre de Jesús. No corris, que ja feina. Home, Jordi. No, a veure... No diguis els arquitectes que estan aquí treballant que patiran, no? Tots els constructors. A veure, no cal tenir gaires anys. Vull dir, el salt constructiu visible que hi ha hagut els últims anys, el que hem pogut veure tots els que estem aquí, no es pot amagar, és que no té color amb tota la història de la Sagrada Família. I això ho estem veient nosaltres en directe, diguem. És que és fort que en 2 anys s'hauran inaugurat 3 torres i, o sigui, després de no sé quants anys sense... Clar, amb 150 anys se'n van inaugurar 8 i en 2 anys se'n van inaugurat 3. Exacte. I en 5 anys seran les principals.
És un signe de l'acceleració dels nostres temps. Jo el que diria és que, a veure, també té allò que els que vivim més o menys per la zona o podem passar per allà, doncs ja, de fet, clar, les torres no les pots amagar amb una cortina i ja es poden veure, i el que hi haurà el divendres al vespre, 8:45, després del concert de Nadal que es fa dintre la Basílica, doncs hi haurà per primera vegada la il·luminació d'aquestes dues torres, diguem, i en certa manera amb aquesta primera il·luminació, doncs una inauguració, i després, com va passar l'any passat, tots els dies de Nadal estaran també il·luminades al vespre, i després doncs entraran en la dinàmica habitual dels horaris d'il·luminació d'acord amb els criteris doncs de via pública i tot això, que no tindran tot el dia el llum obert com la Torre de Maria, però hi haurà les hores habituals doncs que es podrà seguir, la gent que divendres no hi pugui anar, doncs que ho podrà continuar veient. Un element que assenyales a l'entrevista amb el titular i que afegeix aquest tema de tota la qüestió de l'àmbit social, És a dir, l'Anna pregunta, no?, què és el que faria Gaudí segle XXI en aquest àmbit. Sabem que l'Anna té tota aquesta sensibilitat, també ve de Càritas, vull dir que s'entén que planteja aquestes qüestions. Sí, però no és una idea que ell esté al del Barlet. Mira, com que jo vinc de Càritas, ara vinc a dir això, sinó que hi ha un treball de fons forma part del treball que es plantegen. Que es plantegen. Jo crec que aquí l'interessant, diguem, en aquest sentit és que en l'entrevista l'Anna Roig obre una finestra nova que en algun moment se n'havia parlat, però que cada vegada es fa més explícit en dir molt bé, doncs quan això s'acabi, evidentment el temple, encara que estigui acabat, és una obra immensa que tindrà un manteniment i una reforma i una construcció permanent, o sigui, és un temple que no acabes mai les obres, però que ja no hi haurà la necessitat de tots els recursos que s'han de destinar a tirar amunt unes torres de 170 metres. Sí, val la pena tenir un pla. Escolta, fem un salt, si us sembla. Esperem a divendres com va. Que aquest divendres, exacte, tindrem llum, a la família. A la foscor. En aquesta setmana també hem vist que Lucía Caram... Què passa? Perdoneu, perquè rieu. He fet un petit acudit, Laura, però ja està. Bueno, tampoc era una... Un acudit i no l'he sentit. Bueno, a riure o no? No, has dit que posaríem llum i jo simplement he dit a la foscor. Molt bé. Una gran aportació, sí. Sí, no estàvem rient del que deies, Laura. També pots fer-ho, com veus, quan vas parlant no t'escoltem. Nosaltres tenim la nostra conversa. Feu una conversa paral·lela, molt bé. A veure, una mica de seriositat. Anem a temes seriosos, sí. Dèiem que aquesta setmana Lucía Caram ha ofert una roda de premsa explicant, fent una mica de balanç, de la feina que han fet en relació a la guerra a Ucraïna i l'atenció als refugiats. Una mena tot un suport d'acollida, però no només d'esperar aquí amb els braços creuats, sinó que també s'ha fet un enviament d'ambulàncies que són molt efectives, perquè circulen sobre terreny i tenen la capacitat, doncs aquí deia, apuntava la xifra de que salva una mitjana de 100 persones, cadascun d'aquests cotxes i aquests vehicles medicalitzats. La feina que fa Lucía Caram, arxiconeguda des del convent de Santa Clara, que té tot un impacte, diguéssim, cap allà, però també hi ha la vessant, com sempre, de sensibilització, i quan un surt i explica aquestes coses, doncs està bé posar-hi rostre. En aquesta roda de premsa hi va haver el testimoni d'una refugiada que va explicar a la roda de premsa com se n'estaven sortint també i com havia estat. Té el suport de la Fundació i pot tirar endavant amb el seu projecte vital. Jo penso que de la roda de premsa també amb el que ens quedàvem una mica, i va anar a l'Aina, però després ens ho explicava i ens ho comentava, i també el que va destacar molt
la Lucía i que ho recollíem també en primera línia a l'article, és que o sigui, ella deia no es tracta de recollir gent, sinó d'acollir persones, no? I ella posava molt l'èmfasi en això, en el treball de la Fundació del Convent de Santa Clara, no? De que, a més del corredor humanitari, d'haver transportat gent fins aquí o de tota la feina que s'havia fet amb persones també d'aquí de Catalunya, no? Que era una feina que era també d'atenció, no? De fer un seguiment, de fer un acompanyament, que no era una cosa d'aportar una ajuda concreta, sinó de fer tot un seguiment i que va més enllà d'això, d'un viatge d'Ucraïna aquí a Manresa, que ja és molt, òbviament, però ella posava com molt l'èmfasi en això. De fet, aquí sempre hi ha el tema de que l'Església com a institució tingui múscul suficient, no?, per atendre això al llarg del temps, perquè tu pots tenir un estirabot i dir, mira, ara se'n parla molt, anem a tots aquí a fer la gran campanya i sí, i omplim les parròquies de roba i d'aliments i passa un temps i hi ha com una mena de silenci o d'acceptació de que, mira, això està allà, però... I te n'oblides perquè els mitjans ja no hi aboquen, no? Tants recursos, reportatges, el que sigui, no? És a dir, sostenir l'atenció en el temps és difícil, per tant, sostenir el que hi va associat, que és aquest nivell de sensibilització per garantir l'ajuda a llarg termini, l'ajuda a aquest seguiment, no? Que recordo Roger, com vam anar per Setmana Santa a parlar amb l'abat de Poblet, no? I tota la realitat que tenien també allà, que ells simplement van obrir que van fer adequació de l'espai, però van obrir una porta a una entitat que ja treballava amb Ucraïna de feia temps i la pena és quan es decideix que allò no continua pel que sigui, perquè hi ha més escassetat de recursos, perquè ja no s'ingressen tants diners i què passa amb el llarg termini. I penso que aquí hi ha encert de com ha desplegat Sor Lucía Caram i la capacitat de fer col·laboracions amb moltíssima gent i moltes entitats, institucions, perquè sigui sostenible, que és una cosa que de vegades la il·lusió et pot portar, però sí, quan toques de peus a terra i això qui ho aguanta i durant quant de temps, no? I jo crec que això és era un dels objectius també de la roda de premsa, en el sentit de... O sigui, ella també ho va dir, no? Que saben des de la Fundació que hi ha un cansament mediàtic sobre això, perquè és veritat que hem rebut com molts inputs i passat un temps també es fa aquesta roda de premsa per donar el balanç de les dades, però d'alguna manera també com per tornar-ho a posar sobre la taula. Sí, Jordi, digues. No, dic, ara quan comentàveu això, hi ha un problema amb Sor Lucía i de vegades se va criticar per això, que quan hi ha una crisi humanitària, un drama, una situació injusta i tal, de vegades el que fem és dir, doncs davant d'això què podem fer i pensem i tal. Hi ha gent que ja és més activa i el que diu és, com ho podem fer, no? I veiem i tal. I la Lucía és d'aquelles que abans d'aquestes dues preguntes ja ho fa directament. Ja està endavant, sí. Ja hi és. O sigui, més recordo al principi, al cap de 4 dies que esclatés la guerra i el conflicte, ja estava allà. Llavors, això té el perill d'això, que sigui potser una mica desestructurat o una mica... Però al final és aquella idea que, la veritat no recordo, em sembla que era el títol d'un llibre que deia l'Evangeli insurgeix, no? Doncs hi ha unes persones que estan en una situació que necessiten ajuda, doncs hi anem i ho fem. Això és evident que de vegades pot tenir les seves limitacions, però és que al final és dir, doncs, escolta, som-hi, fem-ho, i una mica, si tots féssim el mateix, potser el món seria una mica més caòtic i menys organitzat, però segur que donaríem més resposta a les necessitats de les persones. I després, amb la capacitat de mobilització i precisament per aquesta empenta que té, com que ella ja ho fa,
una cosa és reunir-nos per parlar a veure què fem, però si un ja ho està fent i et truca o està al teu costat o et demana alguna cosa, no li pots dir que no. I amb això és com ell aconsegueix mobilitzar, doncs, si ha aconseguit que no sé qui enviï una ambulància, doncs el següent que li demana ja no li pot dir que no. Clar, potser el lògic seria fer un pla de veure com traiem ambulància, no sé què, però no, primer en tenim una, l'enviem i després ja vindran les 75 que queden, que a mi em sembla una xifra que és una barbaritat, 75 ambulàncies enviades en pocs mesos en una situació com la que hi ha allà. Sí, sí que és veritat, això que dius que quan de vegades ens passem el dia debatent això, ho fem així, això, i es donen molts toms a les coses i la gent es pregunta que per què no hi ha un retorn o un compromís per part, no, del teu entorn proper amb aquella causa. Doncs, bueno, és que potser comença tu amb l'exemple, no? I serà la manera més fàcil de contagiar aquest compromís, no? Veure coses concretes i formes que no és tan senzill. Evidentment, els que en saben, diguéssim, de conflictes armats et diran, no, 1000 coses i faran una anàlisi més a fons de resolució de conflictes, de cultura de pau, etc. L'altre dia, aquest últim dilluns dels drets humans, que organitzen una pila d'entitats cristianes conjuntament, es va dedicar a la pregunta de volem la pau? Perquè justament en aquest conflicte concretament, en el seu moment, de resposta dels governs va ser enviament d'armes, no? I clar, les armes sabem que la violència engendra més violència i genera més morts, segur. És obvi. Aquí va haver-hi un discurs legítim, o sigui, legitimat de legítima defensa, no? Que en vam parlar també en aquest programa. Però hi havia moltes qüestions sobre la taula. Us recomano que recupereu la conversa, que és interessant. Està al canal de Cristianisme i Justícia amb en Jordi Armadans, que és un crac, diguéssim, havia estat molts anys director de Font i Pau, i la Patricia Simón, que és periodista i ha estat seguint també una pila de conflictes. La foto de fons també la coneixem, és a dir, ja parlem d'Ucraïna, però molts altres conflictes oblidats en el món que provoquen, doncs això, també molta mobilitat humana, desplaçats i drames que haurien estat evitables d'entrada si els governs haguessin exercit la seva capacitat també de negociació, en fi, que es podien fer coses, i en aquest cas també. L'únic que també hi ha uns personatges aquí liderant aquests conflictes que fan una mica de por. Tornant al tema de l'OCIE, una cosa que ens pot explicar el Roger, que corrobora el que estem dient, és com ha funcionat el vídeo aquell petit que ens va fer explicant el projecte. Va fer una entrevista, no?, en vídeo? No, entrevista. Bueno, ara expliques. A peu dret? La veritat és que vam fer un petit vídeo, el va fer l'Aina, un petit vídeo a peu dret al final de la roda de premsa i una mica el que deia el Jordi, que clar, per nosaltres ha estat sorprenent perquè les visites del vídeo a l'Instagram i les reaccions s'han disparat en comparació als posts que normalment fem, que realment és una mica això, no? El que et deixa veure una mica com la repercussió que té la Lucía Caram, realment. O sigui que, això que de vegades també diem, no? Que si ella, fa alguna cosa, realment se'n parla i també té aquest poder, no?, de poder com posar les coses sobre la taula o de ser com un altaveu, diguéssim. I realment amb això, amb l'Instagram, ho hem vist claríssimament. Molt bé. Tant de bo serveixi aquesta projecció mediàtica per tenir en compte les persones que estan patint aquests conflictes i ara que ve Nadal i que toca tenir potser l'alerta més posada en aquestes qüestions tot l'any, convindria, allò de Nadal hauria de ser tot l'any en aquest sentit d'empatia i de veure què hi podem fer si ens hi posem tots plegats. Si us sembla, fem una ullada als articles més llegits de la setmana, Roger? Sí, aquesta setmana, en primer lloc, l'article més llegit ha estat la notícia de la mort del jesuïta Oriol Tunyí, que va ser degà de la Facultat de Teologia de Catalunya. En segon lloc, hi tenim la notícia que el papa Francesc es va posar a plorar en públic per Ucraïna.
En tercer lloc hi tenim un article d'opinió sobre Jordi López relacionat amb la polèmica una mica que hi ha hagut del pessebre al Parlament de Catalunya aquesta setmana. En quart lloc hi tenim l'entrevista a Joan Bavorés sobre el nou missal, la nova edició del missal en català. I en cinquè lloc hi tenim la notícia que parlàvem a l'inici de la rebotiga sobre la Sagrada Família, aquesta conversa amb l'Anna Roig. Molt bé, comentaris, apunts sobre aquests articles més llegits? No, jo sí que vull dir una coseta fins i tot més personal del vídeo aquest del Papa. Bueno, del vídeo, del que va passar amb l'ofrena que fa cada any a la Mare de Déu el dia de la Immaculada, al viatge a Espanya de Roma. I a més es va agafar doncs això el dia aquest festiu enmig d'un pont i tot això, i tampoc era un tema que tinguéssim previst explicar especialment, o potser trauran alguna foto quan hagués passat o alguna cosa que hagués dit, però clar, quan va ser primera a la tarda i com que tots els actes del Papa doncs els tens al YouTube sencers i tot això, doncs ho pots veure. I llavors vaig veure això, que hi havia hagut aquesta situació del Papa emocionat, i realment és un vídeo que impressiona. O sigui, jo convido... Hi ha tot el vídeo sencer dels 20 minuts, mitja hora, que dura tot l'acte, tota la pregària que es fa, i els cants i tot això, i l'ofrena a la Mare de Déu, però hi ha el vídeo també que dura 1 minut i mig, si no m'equivoco, on es veu aquest moment on el Papa s'emociona precisament parlant d'Ucraïna. I és molt impactant. I sobretot una cosa que em va cridar molt l'atenció és allà està relativament, diguem, com que estàs en un moment que parla ell, doncs està relativament sol. A veure, hi ha gent al voltant, però no té gent al costat, i en el moment en què ell s'emociona, i fins i tot com que té un problema amb el genoll i estava de peu dret, doncs el recolza com a la cadira, que és la foto que hi ha a la notícia, el desconcert de les autoritats que estan al costat, no sé... el protocol, ara que toca, sí, què s'ha de fer? No, perquè, clar, no sé, tot passa això en un entorn més personal o familiar, no sé, o fas una abraçada o un copet a l'esquena o li dones un mocador. Clar, allà tampoc... La gent va quedar, els que estaven més a prop, jo crec que van quedar absolutament desconcertats. I després que el que transmet de sinceritat, és a dir, a veure, tots aquests personatges públics doncs els hi toca parlar de tot, i evidentment doncs, de determinats temes, doncs, i com aquests drames com la guerra d'Ucraïna, doncs els hi toca fer un determinat plantejament, però allò es veia que no era llegir un paper de dir, mira, doncs ara aquest any toca encomanar el poble d'Ucraïna a la Mare de Déu. No, és que quan ho diu sent allò que està dient, no? I en aquest... O sigui, com a comunicació i experiència humana, jo és un dels vídeos imatges que he vist de tot el pontificat del Papa Francesc que a mi m'ha impressionat més. Havia aquella paraula seva de la Fratelli Tutti, de la indiferència, no? El combat contra la indiferència, que és ben bé que això que ho viu, no? Que no... No és comèdia, no. No és comèdia o no és diplomàcia, no és realment el que sent en aquell moment. I que portat en el terreny religiós, a vegades no? Hi ha aquella falsa imatge de la fe com una màquina d'aquestes de boles de xiclets, que tu poses la moneda, no? Tu demanes i obtens, no? I aquí què està dient? Doncs que estem pregant per la pau de fa molt de temps, no? I la pau no arriba, no? Que llavors és com aquest silenci que també comunica coses, no? De dir, bueno, estem aquí sostenint això, però no. Em recorda també, no sé si, aquella imatge també que va fer la volta al món del Papa a la plaça de Sant Pere, no? Sí, durant el confinament. Del confinament, i hi ha silencis que parlen, no? I estan dient coses, doncs... Però mira, la pregària aquella que hi va haver en ple confinament, a veure, va estar molt bé i va ser, jo crec, molt reconfortant,
sobretot allà va jugar molt a favor una realització televisiva, unes llums, una il·luminació, un moment espectacular. O sigui, crec que sé que no sé si hi ha premis al món de retransmissions en directe d'actes, però el 2020 havia de guanyar aquest acte segur, d'una gran professionalitat de l'equip de realització i de comunicació de la Santa Seu. Però al final, a veure, allò estava ja preparat i pensat que es faria així, es va fer molt bé, molt ben pensat i molt ben preparat, però no hi havia marge per la sorpresa. El que va passar aquest dijous passat a la plaça de la Piazza d'Espanya és que no estava previst, vull dir, al final era una cosa molt senzilla, enmig del carrer i ja està. I en canvi, com a imatge és potentíssima. Sí. I que en aquest sentit, sí, el que ha passat aquesta setmana realment és el papa omplint allò, no tot un equip de realització, sinó ell sol i ho omple. Molt bé, escolteu, un apunt també d'agenda, perquè aquesta setmana hem vist que s'ha fet la preestrena d'una pel·lícula que ha estat coproduïda per Ànima 7 i que s'estrena dilluns a TV3, dilluns al vespre, aquest el Metralla. Vau ser presents a la preestrena, com va anar? Jo, com que ja en tenia més seguiment d'aquest tema, però la participació que ja hem tingut des d'Ànima 7, el Roger, que ho va veure per primera vegada, que és el primer que potser opini. A veure, quina impressió, tant en dos. Sí, és cert que jo no l'havia vist i la impressió va ser molt bona, o sigui, aviam, tampoc no és que m'esperés que no m'agradés, però realment penso, o sigui, convidaria tothom a que la veiés el dilluns. Al cinema realment, o sigui, la gent va riure molt, és una comèdia, però que també, a més de ser comèdia, també té aquest punt emotiu o sigui, tendre, diguéssim. I vull dir que és molt xula i em va agradar. Convido a que la veieu. I la presentació també va ser molt xula perquè vam poder escoltar el Jordi explicant una mica com havia estat el rodatge, etc., els actors, vull dir que... El Jordi Roger, no? Aclariment, Jordi Roger, sí. Sí, disculpeu. De fet, estem parlant d'una pel·lícula protagonitzada pel pare i fill Joan Pera i Roger Pera, no? Feia molts anys que no se'ls veia plegats en una pel·lícula. A més, ells a la presentació van dir que... Bueno, ells no, el Roger Pera, que és qui estava a la presentació, va dir que una de les coses que més l'havia unit al seu pare havia estat el rodatge d'aquesta pel·lícula. O sigui, que era un dels dos moments que els havia unit més. Vull dir que també vam destacar això. I una història que portem al nostre terreny, perquè el protagonista és un mossèn, no? I l'altre és un milicià del POM que es troben en context de guerra civil compartint les golfes, no? I han de passar un temps allà, una mena de confinament també forçat, i com la relació entre ells es va transformant. A mi m'agrada també que sigui possible un registre d'humor quan tractem temes religiosos o hi ha un personatge religiós, no? Que aquí sempre hem dit que sovint és massa seriós, no? Com aborden tots aquests temes, i també està bé això, fer riure la gent i no deixar passar aquests relats perquè no els tractem d'una forma així excessivament transcendent. És a dir, també pot formar part de la vida quotidiana i se'n fan acudits i endavant. També és veritat que en aquest cas això és viable, i ara em centro més en la figura del capellà, perquè qui ho fa és un personatge amb la trajectòria del Joan Pere, però que a més és sabut i conegut, i ell ho ha explicat moltes vegades, que és una persona creient i que, o sigui, diguem que en aquesta pel·lícula podem dir que se n'enriu dels capellans, però se n'enriu dels capellans que estima. Llavors, és tot, no se n'enriu per deixar-ho, no és que se n'enrigui, no seria l'expressió adequada, no? Però que vas em fa una paròdia o una comèdia a partir d'uns personatges que dius, bueno, clar, és que ja sabem que són així. No, ho fa perquè precisament és un tipus, és un perfil de persona que aprecia, no? És un humor sa, no hi ha mala intenció en aquest sentit. Sí. Exacte, i que també hi ha
jo crec que hi ha com una mica, hi ha alguns punts com de caricatura, però també de l'altra banda, del milicià comunista, o sigui, és una cosa com dels dos personatges que jo crec que també entra com en el joc de la comèdia, que hi ha com una mica de caricatura dels dos personatges, diguéssim. Hi ha una cosa que a assistir a l'estrena em va cridar l'atenció. Jo estava tenia allò molt a prop una persona de 60 anys i una de 25, gairebé a tocar. I les dues reien igual. Molt bé. I de fet la de 25 tampoc tenia el coneixement de Joan Pere i tota la seva trajectòria. Sonava, però no era un personatge tan conegut com pot ser per altra gent que ja tenim uns quants anys més, no? I les dues generacions van disfrutar, i fins i tot jo crec que fins i tot doncs, un públic una mica, encara no et diré infantil, però adolescent o postadolescent, també hi pot entrar molt bé aquesta història. Molt bé, doncs ja ho sabeu, cita dilluns davant de la tele tothom a veure el Metralla. Després del TN, i suposo que aquells dilluns que ja tots anem molt enfeinats no hi puguin ser, doncs el 3 a la carta també es podrà veure els dies de Nadal. Exacte, és una bona pel·lícula, aquells dies de Nadal al vespre, avui què mirem? Doncs, una cosa lleugereta, això. Bueno, lleugereta tampoc, Una cosa és que sigui una comèdia, una tragicomèdia, i l'altra cosa és que sigui lleugereta. Que també diu coses, Sí, els seus punts emotius. D'acord. Bueno, tampoc cal aquí explicar més coses de les que ja esteu avui intentant. No, però mira, una cosa que sí que potser val la pena explicar, com a context per la gent que ho vegi el dilluns, que també es tingui present que al final és un projecte molt personal del Joan Pere. És a dir, després, evidentment, hi ha hagut un equip i això s'ha convertit en una pel·lícula sota la direcció del Jordi Roger. És un projecte que ha tirat endavant TV3 com a emissora doncs, que vol promoure aquesta pel·lícula, però la idea inicial, el motiu, el que porta a fer aquest Metralla i aquesta història d'un capellà i un milicià és una idea de Joan Pere que a més és una idea de fa anys, no és allò que, mira, un projecte dels 2 últims anys, fem un equip i tal, no és un projecte de fa anys i que finalment doncs, veurà la llum públicament el dilluns. Ha estat un part molt lent, no? Sí. Molt bé, escolteu, podríem anar tancant, però abans sí, una cosa important, que és que aquests dies els subscriptors o lectors que han fet la petició del Catalunya Religió en paper l'han hagut de rebre a casa. Sí, número de Nadal, tema de portada, nois? Jordi. No, estava pensant... No és que no me'n recordi, bueno, també podria ser, però no és que no me'n recordi, sinó estava pensant com explicar-ho. No, ho hem centrat amb la veu que es dona als pobres entre l'Església. De fet, haguéssim pogut, com sabeu, recollim coses que hem anat parlant durant les últimes setmanes a Catalunya Religió i del voltant del tema d'acció social del món confessional haguéssim pogut posar moltes coses i de fet cada número ho podríem fer sobre què fa l'Església o la resta de confessions per ajudar la gent en situacions de pobresa, però en aquest cas sí que ho vam escollir perquè hi ha aquest pas de passar, doncs, bueno, d'ajudar o d'estar o de fer projectes amb la gent en situació de pobresa a passar a donar la veu als pobres. I això era el projecte aquest que ha promogut el papa francès des de tot el que és aquest procés d'escolta sinodal i que aquí doncs, hi ha tingut també molt protagonisme tot el que és l'Hospital de Campanya de Santa Anna, la Teresa Forcades, que és una que a nivell internacional, una de les persones que a nivell internacional ha coordinat això, que això, de fet, ho coneixes millor tu, Laura, que jo, però és un pas que sovint no s'ha fet, és a dir, escoltem els pobres. També, per exemple, coincideix amb una altra recomanació que podem fer avui aquí, que és un llibre que ha sortit ara a l'editorial Coret, que és una entrevista que li fan els pobres, gent pobra que li fa el papa,
una entrevista. De què li preguntarien, no? Bueno, es va fer allò que li preguntarien, ell ho va fer, però llavors també no només va ser una qüestió escrita, que hi va participar diversa gent, sinó que hi va haver una trobada on aquestes preguntes se li van formular directament i tot això s'ha recollit en format de llibre, no? Clar, no només atens les persones, sinó que escoltes les persones. I això potser és el plus que sempre pot afegir l'acció social de l'Església. L'acompanyament humà. Bueno, que la nova edició paper ens hem sentat aquí. Com deies tu, Laura, com que està escrit, i està més escrit que més ben escrit que com ho he explicat jo, ho podreu trobar imprès, i la gent doncs, que ens ajuda a la Fundació i Correp a casa, i els que no doncs, ho trobaran a les parròquies i llocs de culte de Catalunya o entitats que distribuïm l'edició paper. Molt bé, doncs escolteu, deixem aquí la rebotiga d'aquesta setmana. Gràcies per escoltar-nos. Un cop més ens veiem d'aquí, ens escoltem d'aquí uns dies. Gràcies Jordi Llisterri i Roger Vilaclara. S'ha convidat també una servidora, Laura Mort. Fins aviat. A veure. Catalunya Religió.